Benvinguts a Verdú. Avui és un dia molt especial perquè celebrem l'aniversari del naixement de Joan Miró, acompanyats del seu net, el Joan Punyet, d'alguns dels seus col·laboradors, amics i persones amb gran sensibilitat per la cultura. Alguns us preguntareu per què Miró, per què el vam triar amb ell, per ser el fil conductor d'aquest espai, perquè és el protagonista. Les raons són bàsicament tres. La primera, perquè Miró ens enamora, perquè ens captiva i ens fa més feliços, perquè és un artista cabdal, un dels més importants de la història de l'art i és un dels nostres. La segona raó per la qual vam triar Miró és per la seva humilitat, per la seva senzillesa, per la seva feina tenaç, per tal com era, honest, decidit i genial. El vam triar pel seu compromís amb la llibertat i amb el nostre país, Catalunya, perquè sempre va estar al costat de la nostra gent. La tercera raó per la qual vam escollir Miró és perquè es definia com a pagès. I aquest edifici és a Verdú, en un poble preciós d'uns 1.000 habitants, en un poble agrícola. Miró sempre va posar en valor allò local, l'essència, la terra, i ens va ensenyar a estimar-la. Confiem que després d'aquesta jornada també bategui Miró el vostre cor com ho fan el nostre, perquè de tots depèn que creixi el seu record i el seu llegat. És un dels nostres mites i no podem oblidar-lo. Avui tenim el plaer d'escoltar el Joan Punyet, l'ànima i el president de la successió Miró. Sens dubte, ell és la persona més entusiasta i vibrant entre tots els mironians que coneixem. Jo crec que estic convençut que ho és. Una persona que es fa estimar i que escoltar-lo és un privilegi. Endavant, Joan. Bon dia a tothom. És un gran honor per mi estar aquí a Verdú avui. El meu avi el dilluns, el dia 20 d'abril, faria 123 anys. Déu-n'hi-do. I per mi segueix igual de viu que sempre, perquè era un home vital, era un home compromès i era un home jove, que sempre va portar la seva essència cap a la gent que l'envoltava. Avui, entre nosaltres, tenim molts convidats importants, l'Artigas, ceramista, el Joan Baixes, que va fer el Morell Merma, el Vila Càmera, director de la Fundació Pilar Joan Miró Mallorca, la família Orozco, que va fer també que la meva mare salvés la vida. L'any 1965 es va estavellar contra el Talgo a Mont-roig i van sortir volant del cotxe, fet a trossos, i els metges la donaven per morta i els Orozco la van salvar. I gràcies a l'Orozco jo vaig néixer. O sigui, tot és un cicle, no?, de vida. I el Miró sempre estava portant a la butxaca la garrofa de Mont-roig. La garrofa de Mont-roig, quan anava a París a fer boxa amb el Hemingway, quan anava a veure el Calder, sempre portava a Catalunya a la maleta, perquè era la seva essència i la seva vida. I quan parlem de Miró com a persona, era una persona humil, era una persona extremadament generosa, una persona que estava en contacte sempre amb la joventut. Abans ho parlàvem amb el Joan Baixes o amb l'Artigas, que sempre estaven amb un home fresc, vital i que emocionava. Perquè quan feia feina li agradava estar sempre amb gent 60 o 70 anys més jove que ell. Per què? Perquè un home de 85 anys treballava amb gent de 20 anys. Perquè ell aprenia d'ells i ells aprenien d'ell. Era un cercle que seguia donant vida. Era un cercle que continuava donant vida. I quina és la feina d'un artista? És un abogat, un artista? No. És un banquer, un artista? No. És un metge, un artista? No. Un artista és un home que està aquí per deixar empremta i també
herència. Les fundacions Miró són l'herència de Joan Miró. Les fundacions Miró són l'acte de generositat d'un home compromès. Les fundacions de Joan Miró són entendre que ell era una peça a un puzzle dit cultura i que la seva vida un dia acabaria. A París estàvem parlant de la mort i gent que el coneixia, l'Artigas i el Jean-Louis Prat, deien ton grand-père, quand disait qu'il s'en foutait de la mort, disait le jour que je ferai le couac. El dia que jo em mori, jo no moriré, jo faré el couac. Què volia dir el couac? Que no tenia la visió picassiana d'una mort molt més tal, no. Ell era una cosa més efímera, sense importància, perquè no té importància la mort. El que té importància és el que deixes darrere. I per això Miró va fer les fundacions Miró, perquè va deixar darrere unes plataformes de cultura a un moment crític. L'any que Franco va morir, el 1975, es va inaugurar la Fundació de Barcelona. Cuidado, cuidado, que això es diu ara com si fos fàcil, però aquests senyors hi eren i ho van viure en primera línia i no era fàcil. I aquests gestos fan que Miró sigui viu, perquè va entendre la importància de la seva herència cap a la gent d'aquest país. I què vol dir això? Quan jo veia el meu avi, no el vaig conèixer tant com l'Artigas ni com el Baixes, perquè ells el van conèixer millor que jo. Ells van fer teatre i ceràmica amb el meu avi. Jo veia un home que estava segrestat per la seva importància. El 1973 va morir el Picasso i tothom mirava cada passa i cada gesta que feia Joan Miró. Si m'equivoco em corregiu, que ho sabeu millor que jo. Clar, jo entrava a casa l'any 1978, jo tenia 10 anyets i hi havia un home inquiet, un home amb neguits, un home amb compromisos, un home amb grans responsabilitats i un home que sabia que cada passa que fes estaria controlada. Moltes vegades estava a casa parlant i dibuixant, però quan estava en mi no parlava. L'única vegada que vaig poder baixar a l'estudi Cert amb el meu avi era el 1978. Ell tenia 85 anys i jo en tenia 10. Baixem. El primer que faig és trobar-me una joguina que ell m'havia fotut. Jo tenia una joguina que em faltava i la vaig veure a l'estudi. Clar, és que ell, amb tot aquest món de joguines i aquesta innocència de la canalla, s'inspirava per les seves escultures. Trobar una joguina era un acte extremament important. I no només una joguina, perquè quan un dia estàvem a casa, un diumenge, menjant una paella, en gran silenci va començar a descobrir l'os d'un pollastre. Xupa que te xupa, tac-tac, i a la butxaca, tu. Ostres, que punyeta està fent ara aquest home de 85 anys fotent l'os del pollastre a la butxaca. Doncs investigant, hem trobat l'os de pollastre als arxius de la Fundació Miró de Barcelona, tu. A mi em fa riure perquè és increïble, no? Però no, ojo, que no acaba aquí. Que hem trobat també a la Fundació Parellada dibuixos que posava l'os de pollastre posar-li ales. I va fer una escultura de bronzo. Però tampoc acaba aquí, perquè quan feia escultura, no únicament aquí a Parellada, a Barcelona, quan la feia a Itàlia o a França, arribava amb caixes de llaunes d'anxoves esclafades, fulles de cactus de Mallorca, garrofes de Mont-roig, arrels del torrent de la Pixarota de Mont-roig que trobava pel camp, pedres, sabates, barrets, tot
ho posava al terra, però estàvem a les fundicions de París, on el bronzo no és broma, el tanto. El bronzo és un material noble, on es fan les fundicions de Voltaire, les fundicions de Balzac, i és per fer un homenatge als grans pensadors francesos. I el Miró, que mai volia repetir-se, perquè sabia que la repetició el portava cap a la mediocritat, volia fer la provocació constant. I un dia, fent una escultura, va dir: sisplau, aneu a la plaça del Mercat a comprar una colflori. I van fondre una colflori en bronzo. I era part d'una escultura, que era una canya de Mont-roig i una carbassa. Aquests personatges, els propis fundadors, no entenien pas quina simbologia tenien, però el que menys ho entenia era el seu marxant, perquè deia: Joan, a part de dur llaunes d'anxoves esclafades, cactus i carbasses, per favor, què estàs fent ara? Doncs en lloc de posar una pàtina noble, brillant, a una gran escultura de Miró, no. Agafava un pinzell i pintava de vermell o blau o groc les escultures, perquè el Giacometti li va dir: Joan, per què no pinta les escultures? I ho va fer amb l'ajuda de l'Artigas, que està aquí avui amb nosaltres. I després arribava el MMH, el seu marxant d'Europa, i deia: Joan, molt bé, però i això, quan ho vendrem això? Quan ho vendrem això? I li deia: ne t'inquiète pas, il faut attendre 35 ans. No te preocupis, hem d'esperar 35 anys. Perquè ell tenia sempre aquest neguit de ser un artista revolucionari. Sempre portava el neguit d'anar contracorrent. I no és algo fàcil, perquè ell, quan el 1974 les seves obres es venien per milions, ell els cremava. És increïble això. Cercava la matèria, la combustió, la pintura, els apunyalava i els cremava, perquè volia provocar els seus galeristes per saber com reaccionarien davant el suïcidi de Miró, davant un Miró. Quina era la metàfora de la vida de Miró? Anar sempre més enllà de les expectatives del mercat, per atacar el mercat. Però a més d'això, ell volia morir pobre. No volia ser un artista ric. Volia donar a tots vosaltres el seu llegat, que és una filosofia oriental, de repartir coneixença i repartir tot el que pugui perquè la gent ho pugui gaudir. I tornant aquí és una mica el que fan els Majoral en Verdú. Aquest centre d'art a Verdú és un centre d'irradiació artística concentrant en l'obra de Joan Miró. Però si tenim sempre al cap la frase de que els pagesos són l'aristocràcia del món, quan vaig veure el Manel vaig dir: aquest home és un pagès noble de Verdú. I al meu avi li hagués agradat molt conèixer el Manel Majoral perquè és un pagès noble. I aquesta gent s'ha de cuidar. I per això estem tots aquí. Perquè són moments humans que fan la diferència. I el Joan Miró sempre feia gala d'aquests moments de connexió humana per fer la diferència. Avui tothom vol les institucions per ajudar-nos a fer coses, però les institucions estan passant moments crítics. Aleshores, si nosaltres no fem res, ningú farà res per nosaltres. I el Miró sempre tenia aquesta convicció de que la seva feina era de lideratge cultural cap a un patrimoni mundial. I per què se va anar a París? Molt important també això. Perquè si s'hagués quedat a Barcelona o a Mont-roig hagués sigut un bon pintor local. Quan se va anar allà va descobrir el dadaisme, el surrealisme, la bogeria francesa d'una època entre guerres
que ja m'agradaria a mi tornar-hi, si pogués, tornaria a veure la cantant Josephine Baker. Era una negra guapíssima, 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 que ballava al bal negre al costat de la Rue Blomet. Un banana, deux bananes, i van anar per aquí, van anar per allà i en pilotes, tu. Avui això ho fas i et tanquen, és que et tanquen. I quan hi havia el nostre amic, l'Alan Planés, el pianista, molt amic del meu avi, li va dir: senyor Miró, a vostè qui és el personatge que més l'ha impactat? Diu: dos. Un músic sonat, dadaista, que es deia Erik Satie, que va morir el 1925. Però el 1920, quan Miró va arribar a París amb 27 anyets, és que no podia ni treure la mà per pintar, perquè estaven tots sonats. Els dadaistes volien trencar en tot. Era una revolució anarquista i totalment subversiva. I va veure un concert de l'Erik Satie. El tio surt al piano i comença a picar, tu. 10 minuts la mateixa nota. Hòstia, tu. El Miró no entenia res. I després el gran poeta Antoni Artaud, que va escriure un llibre que es deia Van Gogh, Les suïcidés de la société. Clar, molt maco això, cuidado. Ara entenc perquè el meu avi tenia al seu estudi de Mallorca el llibre de les cartes del Vincent Van Gogh amb el senyor Mateo, que era galerista. Perquè aquesta era l'essència del Miró, l'essència del Van Gogh. Tenir sempre una humilitat màxima per irradiar màxima energia i també comprensió amb els seus companys. Però després, quan anem a Barcelona o a Mallorca, veiem les seves obres i veiem també que Miró mai se va amadrentar, sinó que es va agigantar davant les dificultats. Quan fèiem, per exemple, a l'Artigues un mural de ceràmica, un dia parlava amb l'àvia i diu: avui l'avi ha dormit fatal. Dic: tinc totes les cames plenes de blaus. Dic: ai, de blaus, què ha passat? Al llit. Doncs que demà ha d'anar amb l'Artigues a fer aquest mural per Osaka i m'ha fotut patades tota la nit, tu, el neguit que porta. Clar, i quan s'anava amb el Joan Baixes a fer Morir el Merma, que va neurar el 1978 al Liceu Barcelona, estic amb una colla d'anarquistes que famen porros tot el dia. Collons, tu. Clar, el gran Miró, el gran home de la cultura, de Picasso, de Dalí, de les vanguardes franceses, amb un porretes tot el dia amb l'anarquia. Clar, és que s'ha de tenir en compte això. Un home respectable d'85 anys. I la Pilar li deia: Joan, cuida'm el Joan que me'l mataràs. I l'avi li deia: ja m'agradaria morir amb acte de servei. Molt maco això, tu, home. Això és molt maco. Són aquestes històries que he intentat més o menys resumir en aquest llibre de 15 anys d'entrevistes. Per què ho he fet? Perquè avui el meu avi entenia que els intel·lectuals són necessaris, però no tant de vegades, perquè hem de cuidar l'aspecte humà dels artistes. I aquest llibre parla del Miró home més que del Miró artista. Està l'Artigues, està el Joan i hi ha moltes altres persones que van conèixer el meu avi millor que jo. I quan tots que hem fet el QAC, aquest llibre encara seguirà per aquí i podrem entendre una mica més l'essència de l'home. No? Ara mirava una cosa. Què faria avui el Miró aquí, a Verdú? Primer, xalar. Perquè gent boja com el Majoral n'hi ha pocs. I això és una bogeria sana, i s'abraça. Després veure la família, Artigues, els Baixes, els Orozco i tota aquesta gent que van fer de Miró un artista entranyable col·laborant amb les seves corolles i les seves grans idees. Però també era un home que li agradava molt menjar força bé la calçotada, fer volar el porró, l'oliva i anar a un restaurant molt antic que ja ha tancat a Barcelona que es deia La Punyalada. I es fotia tit de menjar olivetes i olivetes i la Pilar: Joan, prou, basta de menjar olivetes. Però d'aquell restaurant va agafar un tovalló de tela, se'l va fotre a la butxaca
se'n va anar a Itàlia i va fer un bronzo de 2 metres amb el tovalló del restaurant. I aquí vaig cap a tu, Manel, perquè la unió entre gastronomia i art és fonamental per Miró. I això és molt important que ho tinguem aquí a Verdú per poder valorar-ho millor. La visió artística és molt àmplia, senyores i senyors. No ens hem de limitar a pintura, escultura, ceràmica o arts escèniques i teatrals. La cuina de qualsevol xef és molt important. I avui el Marimón farà aquesta gran oferta de creació mironiana perquè aquest dilluns el Miró faria 123 anys. O sigui, avui celebrem el cumpleaños de Joan Miró, que per mi està més viu que mai gràcies a gent com el Mayoral i aquestes iniciatives de la família que estan recolzant aquest esperit. Aleshores, tenim en compte què hauria fet aquí avui el Joan Miró? Hauria disfrutat de tenir una gent com vosaltres gaudint de la nostra cultura, que és el que en definitiva ens uneix. Sense la nostra cultura no serem mai res. Ara he estat a Hong Kong, ahir vaig arribar de París, el mes que ve em vaig a Brasil. Miró és un gigant. Miró és un símbol universal, d'una irradiació extraordinària. La meva feina és donar a conèixer aquest home tan important i aquest home tan generós, però també aquest home tan compromès amb les generacions que van fer coses importants per totes les democràcies del món. L'any passat me'n vaig anar a Santiago de Xile. Imagineu-vos allà fent una conferència davant 800 persones de Xile. I vaig parlar de que el meu avi va regalar 2 quadros al Museu de la Independència Salvador Allende per defensar la democràcia quan hi havia el cop d'estat del Pinochet. I els xilenos mai oblidaran Miró, mai, perquè va regalar 2 quadros al poble de Xile. Ojo, és que és molt fort això, quan tenia 85 anys. Clar, aquestes coses calen al cor de la gent. Quina obligació tenia el Miró d'anar a regalar 2 quadros als xilenos a l'altra part del món? Si fas un forat aquí a Verdú i tires per avall, surts a Santiago de Xile, que està a 15 hores d'avió, que està a l'altra punta del planeta. Doncs no, el tio ja patapam. Clar, aquests gestos són molt importants, i això és el que fa la diferència. Això és el que fa la diferència. Sempre que la cultura crea ponts entre Xile i nosaltres, entre Hong Kong i nosaltres, entre Brasil i nosaltres. I això és Miró, el saber connectar amb la gent jove per transmetre un missatge de futur. Més que la seva obra pictòrica o escultòrica. L'essència de l'artista és sempre anar 50 anys endavant per intentar desxifrar els reptes actuals que ens estan fent malbé. I això és Joan Miró, un home que era d'una màxima senzillesa i però també d'una devoció per la feina extraordinària. Això us contaré una cosa interessant. Mira, què feia Miró cada dia? Es llevava a les 8, després de treballar tota la nit, perquè la seva feina la feia de nit. Somiava i capturava els fantasmes, els personatges, els monstres del seu subconscient per posar-los en escultura, en ceràmica o en pintura. Després, des de les 9 a les 2, a treballar a l'estudi. Sempre en silenci, ojo. El Jackson Pollock tenia el jazz a tope. El Miró, silenci absolut. De 2 a 3 a dinar amb la Pilar. Després, 30 minuts de migdiada. A la tarda, dibuixar, pensar, respondre
personalment a totes les cartes del món, ojo, no tenia secretària, tot ho feia a mà, i després llegia poesia i escoltava música. I una de les grans coses que li agradava moltíssim era mirar el Charlotte. Jo vaig ser un afortunat un diumenge que vaig poder seure al costat de l'avi al sofà i vàrem riure amb el Charlotte a la televisió. I ahir amb el Joan Artigas van tenir la sort de parlar amb el Jean-Louis Prat, íntim amic del meu avi i del nostre company de París, que un dia l'any 74, va dir, no? Més o menys, varen coincidir al costat de França i Itàlia a un restaurant. Era un grup gran com aquest que estaven sopant fent la gran festa d'una inauguració de Miró a la Fundació Mac de Sant Pol de Vans i mira tu quina sort, qui havia assegut al costat? El Charlotte, 5 anys abans de morir. Es van aixecar els dos, es van abraçar, es van posar a parlar i va ser un moment màgic. La meva mare sempre em deia, Joan, les casualitats no existeixen. A la vida, Joan, res és casual. Tot són causalitats. Causa-efecto. Que estigués allà el Chaplin era el destí, l'atzar capritxós que havia volgut juntar-los. L'Artigas diu que era un restaurant molt bo, cuidado. Doncs aquests moments són, per mi, l'essència d'un home que ell no pintava, deixava que la seva mà pintàs. La seva mà, amb l'escombra i els esmalts els Artigas a Gallifa, eren automàtics, damunt unes construccions de ratxoles 2 vegades aquesta paret, aquesta sala. I no es podia equivocar, perquè quan pintaves amb l'esmalt negre amb l'escombra no hi havia marxa enrere. Per això pegava tantes patades a la Pilar al llit, perquè si no el Joan el matava. No em faig repetir aquesta feina tan bèstia de fer 500 ceràmiques. O quan estava amb el Joan Baixes fent també els ninots de la Claca, el gran Muriel Merma, pintant amb una força diabòlica amb una escombra amb 85 anys. Clar, són moments únics a la història de la pintura. D'un home subversiu, d'un home agressiu, d'un home contestatari i d'un home inquiet i també iconoclasta. Què vol dir iconoclasta? Que sabia que no es podia repetir mai, perquè això el matava. Quan arribava a un punt de creació, tornava enrere i anava a fer escultura o ceràmica o gravat o litografia. La litografia, que aquí tenim unes quantes. Ahir vaig entrevistar l'Adrián Mach a París i em deia que ell, quan treballava la gràfica a París, els negres eren el que més llibertat li donava, perquè la seva creació dels negres, abans de posar els colors, tot això ho feia amb els dits i també ho feia amb el raspall de dents. Quan tenia el raspall de dents dins el got, feia així, rac, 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 i feia els sprays. Si mireu, allà en aquella litografia hi ha sprays al darrere, això es feia amb un raspall de dents. I després també molta litografia, molta escritura, com aquesta, tota aquesta lletra està feta amb una canya de bambú que va portar a Tòquio. La Mako Ishikawa és japonesa, va anar a Tòquio, a Kyoto, a Shigaraki, a les grans ciutats, a Osaka, on van treballar amb el Miró, i contava com anava als temples budistes i amb els grans artistes de la grafia japonesa, el Sumier, s'emportava canyes de bambú japoneses i pincells japonesos per treballar la gràfica a casa seva.
Aquí està també un altre punt importantíssim de creació de Miró amb el Japó. I com tota aquella cultura japonesa de l'adoració pels arbres en flor i els temples tan ben cuidats i amb una gran educació cap a la natura, es reflecteix també amb aquest poeta el Pi de Formentor. Era el Costa Llobera que va fer-ho a Pollença, al nord de Mallorca, però també està el Espriu. No únicament el seu lligam amb el Japó, amb la ceràmica, amb les arts escèniques i també amb la poesia, sinó que també després tenia un gran lligam amb la música. La música per ell també era molt important i tots els grans músics que va conèixer durant els darrers 30 anys de la seva vida van impactar molt la seva creativitat. A part d'això, vos contaré una altra història. El dia que va cremar els quadres a la farinera a Tarragona. Hi ha un vídeo del Català Roca que surt el Miró cremant 5 teles de 2 metres al terra amb gasolina. I se li va anar a la mà i en lloc de tirar 1 litre va fotre 10 litres. Clar, fots el misto, pam! Una explosió de 10 metres de flama. I veus el Miró que recula, pobre home. I després ho apaguen amb una escombra, amb una galleda amb aigua i després comença a pintar i també li dona foc a la pintura perquè hi ha una cocció de l'acrílic i de l'oli allà damunt. Però el més interessant és que quan acaben a les 2 se'n van anar a dinar a un restaurant allà al costat. I abans d'anar-hi li diu al Josep Rotllo: Josep, treu-me la cendra del cap i del cabell, treu-me la cendra de la jaqueta perquè si s'entera la Pilar és que em mata tu. La Pilar era molt divertida, la meva àvia, perquè un dia van anar a veure el Picasso al sud de França. I quan comparem la família Miró amb la família Picasso, els Picasso són molts i els Miró són molt pocs. I un dia quan van anar a veure el Picasso li diu: «Hombre, Joan, siempre vuelves con la meva mujer». La gran unió entre el Picasso i el Miró la podria contar millor el Joan perquè avui tenim un dibuix original de Picasso inèdit, però el porta ell tatuat. Li va dir: «Picasso, Pablo, dame un dibujo en el brazo». Li va fer el dibuix i després ell els va fer tatuar. O sigui que aquesta peça s'ha de marcar. Te la traurem amb un ganivet a marcar, com al Japó. En Japón hay los grandes tatuajes de los cuerpos de los japoneses en un museo. La piel se expone. Sí, es una cosa como estrafalaria, però és interessant, maco. Doncs jo crec que és important saber que la relació entre Picasso i Miró era molt fraternal i es van estimar moltíssim. Avui tenim la sort d'estar aquí a Verdú amb el Majoral per compartir Miró, però també veure el Picasso, el Dalí i més sorpreses. I crec que si mirem una mica el que passa amb els malagueños, que són gent molt intel·ligent perquè què han fet ara? El Picasso, Museu de Picasso a Màlaga, la casa on va viure el Picasso a Màlaga. Després també han fet una sala museística de l'Hermitage, me sembla. També han fet ara una sala, me sembla, del Pompidou, allí a Màlaga. Els de Bilbao han fet el Guggenheim. Jo crec que aquesta irradiació cultural a Verdú, amb aquest centre, aporta el seu gra de sorra perquè entenem que l'únic que ens pot salvar a nosaltres és això. La teca i la feina. Si no estem orgullosos del que som, ningú ens ho vendrà a ensenyar. Ara he estat a París. Vaig anar a veure
la casa museu del Paul Cézanne a Aix-en-Provence. Vaig anar a veure la casa museu del Claude Monet a Giverny. Vaig anar a veure el museu de la Croix a París. Clar, aquestes grans referències mundials, els francesos les cuiden. Els francesos les cuiden. I molt. I molt. Doncs nosaltres hem de cuidar la gastronomia, hem de cuidar la nostra herència cultural i hem de cuidar la creativitat i també la nostra essència. Per això Miró portava sempre la garrofa a la butxaca quan anava a París. Hem de ser gent amb els peus clavats a terra però les branques mirant cap al cel, des de Brasil a Hong Kong, sense complexes. Ni un. Ni un. I Miró m'ha demostrat que és una persona referent mundial, vagis a on vagis. Doncs per això la família Majoral avui a Verdú ha entès aquesta essència d'unir la cultura gastronòmica, pictòrica i artística, perquè sense aquestes convergències de gent amb sensibilitats, sense aquestes idees de gent que tenen sensibilitats per intentar defendre el que som, no anirem mai enlloc, nois i noies, ho sento. Això és una cosa cabdal. Anar al Japó amb la Mako, amb el Joanet, anar amb el Joan Baixes a veure Muriel Merma, que va anar fins a Austràlia, oi? A Austràlia, a París, a Londres. El Joan ha fet murals a Estats Units, a Osaka, a París. El Rollo, que va fer un mural per les Torres Gemeles de Manhattan. Us en recordeu? El 2001, quan el Bin Laden va estavellar els avions a Amèrica i va enderrocar les dues torres. Doncs a la torre número 1 hi havia un tapís gegant del meu avi, que va quedar socorrat, tu, s'ho va carregar tot. I a la torre número 2 hi havia un mòbil de Calder que feia 25 metres. Xatarra, tu, va quedar xatarra. I em deien, home, que es podria tornar a fer aquest tapís. No, ja està. Va néixer i va morir amb dignitat. Prou. Tenim fotos i records davant la barbàrie. Això és el que ha de quedar. Això és el que ha de quedar. Crec que, si voleu, podem fer una cosa. Jo volia saber si qualcú té alguna pregunta per fer-me a mi o al Joan Artigas o al Joan Baixes o a l'Orozco. L'Orozco, on està el Lluís Orozco? Aquí. Us contaré una història molt divertida perquè, clar, ell és metge, traumatòleg i de la ciència de la investigació dels teixits, de les pells i tot això, no? El seu germà em va operar a mi i el seu germà va operar a la meva mare. Però el seu germà, ojo, va prendre la cura que va salvar la vida de la meva mare del doctor Trueta, que era el que va fer la cura oberta a tots els ferits del desembarcament de Normandia el 1944, perquè abans amb els guixos feien cangrenes. La meva mare va estar 6 mesos amb la cama així a l'aire, amb coixins. Era horrorós, però l'aire i la ventilació del mateix clima la va curar. Doncs també això és un artista, una investigació humil i disciplinària que salva vides. I sense els Orozco jo avui aquí no hi seria, t'ho puc assegurar, perquè la meva mare seria morta. O sigui, tots són coincidències que tenen un sentit avui aquí a Verdú, no? Traumatologia, ceràmica, teatre, gastronomia, tot això que avui ens dona la vida per seguir somiant per fer coses com aquestes del Majoral a Verdú. Jo volia donar les gràcies a tota la família Majoral, que ha sigut valenta i ha fet una feina extraordinària, i si teniu alguna pregunta jo seré feliç de contestar-la. Moltes gràcies.